El primer ferri elèctric d'Espanya ja navega entre les Pitiuses. El cap de Barberí de Baleària té capacitat per a 390 passatgers i 14 camions. Des d'avui farà 4 sortides diàries. Segons la companyia, l'embarcació té una navegació lliure d'emissions en les fases d'aproximació, maniobra, amarrament i estada a port. Bon dia, maig de rècord a les Balears. El mes passat es van superar els 600.000 afiliats a la Seguretat Social, una xifra que mai no s'havia aconseguit en aquestes dates. Segons les dades fetes públiques avui pel Ministeri de Treball, les illes han liderat la creació de llocs de feina i també la caiguda de l'atur durant el mes passat. El maig es va tancar amb 28.800 persones aturades a les Balears. És un 20% manco que el maig de l'any passat. Govern i sindicats celebren els resultats. I les previsions d'ocupació també són optimistes per a l'estiu. Segons l'empresa de contractació temporal Adecco, la manca de treballadors als sectors de l'hostaleria, el transport i el comerç obliga les empreses a millorar les condicions de feina per aconseguir personal. La patronal de la petita i mitjana empresa parla de guerra oberta entre negocis per obtenir treballadors. És molt complicat quan les pròpies empreses es fan competència i està captant de manera, podríem dir, d'una manera no massa ètica, treballadors d'altres empreses. Per tant, hi ha en alguns sectors una guerra oberta per obtenir, per tenir personal, i ja dic, és important i m'ho sembla molt rellevant que empreses no estan al 100% de la seva capacitat per manca de personal. També la construcció cerca personal. La patronal calcula que falten a les illes 100.000 treballadors del sector. Tot d'una ho veurem. Abans repassam altres titulars. Començam. Ajornada fins al pròxim 12 de juny la declaració de Vicent Maria a causa de la vaga de funcionaris de justícia. El president del Consell d'Eivissa havia de declarar, com ha investigat avui matí, pel cas La Vida Islavos. Mentrestant, la defensa de la interventora de la institució insular ha explicat avui que demanarà un ordre d'allunyament sobre Marí per evitar, ha dit, que la intimidi. I avui s'ha fet el recompte dels vots dels electors residents a l'estranger, el conegut com a vot Cera. En total han arribat 2.200 paperetes, un 2,5% més que en les eleccions del 2019. Les pluges d'aquest dia tindran conseqüències al camp. Els pagesos avisen que l'aigua seguida d'altes temperatures provoca fongs i malalties i pot complicar el cultiu de l'hortalissa. Els albercoquers, en plena campanya de recol·lecció, veuran retardar la seva maduració. I un centenar d'alumnes de 6 centres de Menorca participen avui a la trobada de l'alumnat promotor de la convivència i el benestar. L'objectiu és agrair-los la seva tasca de mediació i aprofitar perquè puguin compartir experiències i crear xarxes de col·laboració entre els centres. I l'actor Sergi López torna a Palma amb Non Solum, una obra existencial i molt personal. Sense parlar de la meva vida íntima, jo em sento superretratat. Jo sóc un mar de dubtes i de contradiccions i de sí però no. Protagonista d'aquesta obra que va presentar al Teatre del Mar ara fa 5 anys. Avui torna al mateix escenari amb un text revisat. El podreu veure durant tot el cap de setmana. Mamma, jo, mamma, me l'he mamma, me l'he mamma.